Què tal, Gabriel? Gabriel, tu? Com et dius? Gabriel, tu? Com et dius? Com et dius, tu? Vinga. Jo? Gabriel. I tu? No? Abdelrassam. Tu? No? Hassan. No? Com et dius? No? Estàs saltes? Saltes? Què? Estàs saltes? Estàs? Estàs saltes? Cap allà. Estàs pisquet? Cap allà. Estàs bé o què? Sí? Què fas aquí? No? Sí? Sí, sí. Vaig cap a dalt. Sí? Molt bé. Papu, eh? Apa. Adéu, adéu. Pa cá. Pa cá.